Avui parlarem d'Afrodita. Afrodita és una deessa alquímica i és filla de Zeus i de la nimfa de mar Dione. Neix com una escuma blanca a sobre del mar. Ella és la deessa de la transformació i del moviment i creix a través dels vincles, com pugui ser la família, les amistats, parelles, amor, a través de tot el que ella es pugui relacionar. És seductora i sensual, però no es compromet perquè sap que necessita de més relacions per seguir creixent. La trobarem sempre al centre de grups d'amics, de reunions, amb la feina, perquè a ella li agrada destacar i ser visible. Afrodita és despresa i li agrada compartir allò que té o allò que sap, sense cap tipus de prejudici, de la mateixa manera que també li agrada rebre. La seva imatge és una imatge treballada per triomfar, perquè ella necessita seduir, necessita que les amigues l'estimin, que necessita seduir els homes, necessita que la família, tothom vulgui estar amb ella. Llavors el seu vestuari serà un vestuari vistós, vermells, transparències, i la seva imatge serà provocativa. La pell se la cuidarà d'una manera especial perquè li agradarà que estigui molt suau. Així serà molt curosa a l'hora d'esfoliar la seva pell, hidratar-la perquè tingui un tacte de seda. El cabell també li agradarà portar-lo molt ben arreglat, perquè la seva imatge sigui seductora. El maquillatge serà més aviat claret perquè destaquin els llavis vermells i els ulls ben maquillats. També li agradarà portar les ungles de color vermell i un puntet de brillantor. El brilli, a Afrodita també li agrada. El perfum també serà molt sensual, a través de notes de mandarina, de fruits vermells, de gessamí, i és una deessa que li agrada perfumar-se els cabells i la roba interior. Quan estem en l'època Afrodita? Doncs estem en l'època Afrodita en les èpoques de seducció, quan tinguem molt interès en una persona, en una feina, en entrar en un col·lectiu nou, en conèixer gent nova. Estarem especialment encantadores per poder seduir a les persones que ens han d'admetre en el seu cercle. I evidentment que hi ha dones que són afrodites des del moment que neixen i tota la seva vida. Però és habitual que en moments molt puntuals les que no neixen en aquesta habilitat o amb aquesta facultat també facin servir els encants i el poder d'Afrodita.